Tu saps que el piso que mos tenim que deixar para dormir en Bocairent és així, no? Guapo, nen, yo si no em quedé. Xulo està, però mare Déu. Avui, de la mà del Choco Rock, estem en Bocairent, en companyia d'Abril, i anem a visitar les covetes dels moros. Porta este Valencia real. Porta este Valencia real. La millor terreta del món. La millor terreta del món. Bon dia, com estàs? M'ha perdut, no sé si era ara. Mare meva. A mi se no em cap el cul, Sí, que barbaritat. Vale, Abril, va, no el quedes per ahí, que el pedràs. Que així encara deixem més passadissos i passadissos, Així mos han enganyat. Jo no entre, Sí que entres, dona. Ai, senyor. Sí. Això què era, per dormir? Mare de Déu, senyor. Va, que ja ho tenéis. Xulo està, però mare Déu. Cordeta. Mare Déu. Coio, que barbaritat. Ai, sí. Vas bé? Sí. Mare meua. Sí, que barbaritat. Com l'heu portat? Com està, senyoreta? Molt bé, molt bé, sí. Què tal, el trajecte, està així? Complicat, però bonico. No havies vingut mai a Bocairent, no? No havia vingut. Què? M'havien parlat de Bocairent molt bé, però no... No quedes bé ara, No quedes No bé quede ara. bé, no quede Que només bé. fas que renegar de les covetes dels moros, Perquè és perillós, això jo ho veig Però com és perillós. perillós? Si venen xiquets que ara de si Bueno, entrenant per bé, ahí, o no? xiquet, jo no sóc un xiquet. Si entren xiquets, tu entres així sobrant. Jo també, així El crossfit estic, i que has dit tu antes. Així estic, Bueno, i què? D'on ves tu? Conta'mos. Jo de Benissa, el millor poble del món. Sí? Sí, El millor después de- poble del món, el millor poble del món és allà, el millor poble que n'hi ha. Benissa, Vallà, Bocairent. I estàs a una hora i mitja, has dit, no? Una hora i mitja en Una hora i cotxe. mitja, això està llarg, Jo anava a dir-te, claro, que vens de la cala, de la platja, de la mar, però també vens de la muntanya, no? Perquè tingueu Tenim ahí tot mar i allí, muntanya, tenim tingueu el tot. mix, Tenim Bèrnia, tenim les millors cales de tot A el País Valencià. me falta una platja ahí, entonces sí que seria pa allà el millor poble que n'hi Ho ha. has dit tu, no jo. Bueno, què, conta'm un poc, com naix aquest desig per començar a cantar? O des de ben xicoteta volies ser cantant? O... Des de que tenia 3 anys que jo sabia que volia ser cantant. Tenia molt clar cap a on volia anar, estava esperant a poder fer-ho i que poguera passar perquè era molt menudeta. I vaig començar a rodar als 15, que vaig començar en un duo, xiringuito, platja, guitarreta, molt tranquil·let. Versions, feu versions? Versions, tot versionadet. Hasta que el meu cosí em va dir, Lleva, que ja tens edat per a poder fer un projecte guai, anem a agarrar-nos i anem a fer algo xulo. I fins a dia d'avui que estic així traguent En cançonetes. companyia del teu cosí? Del meu cosí Pasqual, Sí, el teu sí. cosí què fa, exactament? El meu cosí toca el piano. Pianista espencat. I tu la veus, no? Jo la veu. Oio, que bé, Jo la no? veu, jo la veu, sí. Però en els directes no està, El directe són banda Directe tu i jo. soles? No, en banda. Ah, en banda. Bateria i guitarra. I com és això del directe? Perquè comences, no fa molt que vas començar en el món de No, la no música, res, no? és que encara estic preparant-ho tot perquè no em dona temps. Perquè quina edat tens tu, perdona? Tinc 22. 22, pues Sí. de setges 22, ja hi ha un recorregut ja d'experiència. Ja arriba tard ja, o m'espavile o... Arriba tard, mai és tard, o dona, mai malament. és tard. Però sí, és complicat, és faena, són hores, és preparar tot que isca, tot quadrat, tot xulo, llums, so, la banda, escenografia, són moltes I coses. no et posaves nerviosa el primer directe? No, vaig estar molt Ja bé. estàs ahí Vaig posada. estar molt bé, sí. On va ser el primer directe? A Berreguard, amb uns premis a Berreguard, i estava jo, que va vindre ma mare i em dia no agraït en la vida que hagués fet això, perquè estava... M'ho vaig passar molt bé, molt bé. Tenia molta gana de poder deixar les versions de costat i ballar les meves cançons i va ser molt natural i molt xulo. I en valencià, no? Tot en valencià. Per què en valencià i no en castellà? Pues perquè soc valenciana, què vaig a fer? Parlar castellà? Bueno, també som mig Bueno, com a castellana. mi en Benissa es parlarà molt d'inglès, però jo dic, igual ho fa en anglès o No, algo. no.
en valencià. I estàs començant ara a fer el primer disc, no? Ara, el 7 de març hi ha el primer disc. He tret ja 3 singles, de Si no regis el quart, i 7 de març disc, i ja a partir d'ahir anunciaré algun concertet, xulo, a part del Crec que hi Xocorroc. haurà un concert, no? Xocorroc, no? Solo, no? Això era en Bocairent, no? En Bocairent, no? Sí. Un gran concert, Un gran, no? un gran, tinc moltes ganes. Sí? Sí, una Arriba que oportunitat fa molt fred, xula. eh? Sí, a més. Avui ja estàs adaptant-te pa quan vingui del terreno, ja. Hombre. Sí. Així estem en el confessionari, com li diuen a la sala esta. Si pareix que estem en el bar. M'has confessat, eh? Eh? Vols dir alguna cosa? Jo, clar, jo tinc moltes coses que confessar, Ves, però ves, com no ves crec en dient. Déu no fa falta que confesses res. Pues bueno, ara el que volia preguntar-te jo, així estem entrant i viatjant, així en un viatge en el temps, però què creus que és tot això? Això, doncs una cova, no? Una cova? No? Per què? Perquè anem pintures rupestres o Ai, alguna no, doncs perquè estem coberts dins la muntanya. Una cova? Una Vols dir cova. que és una cova? Què és, va? Què? Què és? Tu no ho saps? No. Jo tampoc. Però anem apanyats. Ja, jo te ho explico de seguida. Pues mira, explicar simple, això eren antics graners construïts a altura, com la pròpia paraula diu, graner guardar en el gra. Yes. No cregues que jo ho sé, és perquè ho he llegit en el panell, Ah. saps? No cregues tu... I en la seva època pues, guardaven així el gra, el cereal, i estava construït a altura perquè els animalets pues, no... I per a que gent de Perquè fora no no entrara fugaren. també o què? Perquè la gent de fora tampoc entrarà, suposo que Però sí. diuen que si eren bona gent, que no entraven. Tu què I si hagués no fet? eren d'un altre Però poble, no Si tu en entraven. l'època t'hagués mort de fam, què hagués fet? Home. Tu no hagués entrat. Jo haguera Jo entro i em furte tot i si fa falta tirar les parets aquestes o el que faci falta. A mi el que més me sorprèn de tot això és que això està fet a mà. És que és fort, A mà, Sí, sí. A mà ara no vaig jo, ara no anem ni caminant al cantó del poble, agarrem el cotxe, mare meva, a mà, Mare meva, a mà. Això tenia que fer-ho jo a mà, me'n vaig aixecar i engiter. És que em dóna risa, tio. Jo ho va pensar molt de gol. En l'època alçada va picar les cobetes. I amb la mà. Ahí era per ell. M'agrada el videoclip. Demà grava el videoclip? I com graveu un videoclip? Com que gravem? Posant una càmera. Però tindràs que pensar la idea, no? Home, claro, O però no vas la gravar penso una jo, la càmera- pensa la meva directora d'art, Sí? Elga, I de que què és va? la millor. Elga Ambach? Elga Ambach, això és. De Però què què? va? Ja veureu. No pots contar-me-ho? No puc contar-vos. No? Només vols dir que d'una col·laboració molt xula. Pues bueno, pues parlem d'altres coses. Si no vols Parlem contar-me d'altres això, coses. si no vols... Això és Estem en el sorpresa. confessionari. No, està ja, bé. però no, tot no es pot dir. Tot no es pot dir, no? Perquè faci ahí, pum! A No? veure, I que quede ahí... tot fa falta. Envia-me'l i te'l compartiré, colló, envia-me'l. Vinga, va. Bueno, i què? Pues ja que no mos pots contar d'això, pues contamos almenys a quins festivals o concerts tindrà a la pista. Al Xocorroc. Però a banda del Xocorroc, puc dir-vos que vaig al Fes Lloc també, que em fa moltíssima il·lusió. Al Maror, a la Vila. I bueno, ja està, hi puc contar. Ja, si em seguiu per les xarxes podreu anar mirant. Abril punt tot l'any. Del cartell de Xocorroc, Em fa molta il·lusió poder compartir. com va arribar això? Com va arribar? Pues per la meva oficina, que també Sí. són les millors. Però i a tu t'arriba això i no el poses nerviosa. Home, de clar que em tocar poso ahí nerviosa. en eixos grups. És el primer concert després del Troba'm que vaig fer a la Fira Troba'm, que faig en directe, en tot el show sencer. I clar que estic nerviosa, me veig, Sí. però tinc ganes d'estrenar. No te sabeu nerviosa, te sabeu tranquil·la. No, sí. Si el digueren ahí, a lo millor ahí naix una col·laboració. Imagina't. I el diuen, che, vine pa que sí, que havien pensat en tu per a fer una col·laboració. Jo avant. Si tingueres l'oportunitat, en qui t'agradaria fer la col·laboració? En Iseo m'encantaria. En Malifeta també m'agradaria. En Albert Pla seria graciós, seria guai també. Faria una col·laboració amb tot el món jo. Sí? Sí. Faríeu un grup? Un grup no, que ja tinc el meu i era el que volia. Jo amb els grups no. Ja tinc el meu, però col·labos segur que sí. Podries cantar-nos un poc, no? No. Fa vergonya. Jo No. cante també, Bueno, esperem al Xocorroc. Faig els coros, jo. Tu fas palmes? Bueno, Esperarem al Xocorroc millor. M'esperem al Xocorroc? Sí. Si no, us deixem ahí en el run-run. Quan t'arriba l'oportunitat de tocar en el Xocorroc, tu no el poses nerviosa? No, me veig clar que em posa nerviosa. Però em posa nerviosa perquè jo he escoltat i he anat a festis i a concerts a veure a tots els grups que van i ara és com, uau, vaig a coincidir en ells al mateix escenari
Soc una nana petana, però així estic, compartit escenari en Cactus, Malifeta, Iseo, Albert Pla, i és com... Encara no m'ho crec, estic encara al núvol i esperant a que baixe, però encara no ha baixat i estic molt guai dalt perquè estic disfrutant-me molt i ja quan baixi ja diré, ostres. No, però bueno, està bé, perquè tots aquests grups també, per lo que estàs passant tu ara, han passat també, Clar, no? totalment I això ha és la passat vida, ell. no? Al final, pues, ningú n'hagi ensenyat. No, clar que no. Tu t'has de sentir bé i orgullós ahí de que vaig a tocar en el Chocorrock. Ho estic I para moltíssim. cantar-nos ara en directe. Va cantar con el señor Richie, de Vallà. Vinga, va. A la planeta la pedra, pam, pam, pam. Ole. Màxim Bocairent fa un fred que no és tropical. I ha cavalls i burros. Bueno, Abril, jo crec que queda més que demostrat que això jo crec que és un bon plan per fer de matí el dia del Chocorrock, no? Jo trobo que vindré, Vindré pel matí. Home, tu tens que descansar per la veu i tot això. cante. Però jo crec que al final és un puesto que val la pena visitar de matí, que no siga tot festa, no? Mira Bocairent, que guapo. Que bonico. Mare meva, que barbaritat. Ai, Bocairent! Ho has sentit? Estem així! I el dia del Chocorrock estarem així també! Així si n'hi ha algun paralet dormint.